Hola, molt bon dia, residents de l'Inglar de Via. El meu nom és Cinta Barberà i formo part del grup de lectura en veu alta EVA 354. Amb aquest Sant Jordi especial, diferent, que de ben segur no podrem oblidar mai, us vull llegir un poema d'un company de feina i amic que ha escrit just per aquest confinament. El poema es diu No ho sabia i és d'en Pere Ventura. Diu així: No ho sabia que aquesta vida no és meva i que penja d'un fil. No ho sabia. No ho sabia que n'és de feble aquest cor que batega dins meu. No ho sabia. No ho sabia que n'és de forta la meva energia plena d'eternitat. No ho sabia. Que tingueu un bon Sant Jordi, una forta abraçada i molts petons.